Bienvenidos a clases de pintura con Don Tío Lamer y sus amigos. Bones, no sé si me veureu, no n'hi ha llum, no n'hi ha gens de llum a la vila del Pingüí. De fet, si baixes l'autovia, si n'hi ha llum a Nules, un poble civilitzat, inundable, com l'Atlàntida, i hem decidit que hem d'anar a fer un quadre. Los primeros tratos se deciden fuertes y... Això sí, ve seguint la llum, que és l'únic que se veu a aquesta càmera. La llum és el frontal que porta Rubén al cap. És l'únic que porta llum. I de fet, habíem quedat de que un solo trazo, mira, màxim 10 centímetres, el senyor ne porta 15 trazos, perquè un trazo és per aixina. Muy bien, muy bien. Digo, no se te puede, no se te veu. Bueno, un trato és això. Te recomanem que guanyes. Una passada i punto. Tío. Això és una Dani, aberració. no estic enfocant al llenç, perquè això no està frontal. Això és una puta aberració a l'any. No se te veu l'ombra llevant. Però da igual. Guanya i també guanyem una miqueta d'aigua que així va més guai, no? I a pintar. Anem a pintar! ¿Anem a pintar? Mira, con los ojos cerrados. ¿Está? Coño, un trazo, un daso. Rubén, m'agrada ben enfocar el frontal. Arte, Berna, arte. Ara vaig jo. Plasma el arte, cierra los ojos, siente el lienzo. Era que de mullar el... Siente el lienzo en tu miembro viril. Era mullar, dit? I? Que s'ho banyes la més. Tira-li a saco d'Ingesport. Frontal. Tom Hafford. Això és el meu. Y este es el mío, hola. N'hi ha llum! Em sembla que sí que ha tornat la llum. Sí, la llum ha tornat. No. Sí, n'hi ha llum a la cuina. ¡Uau! Arte. Ripollès, te vas a cagar. Bueno, habría que acabar, mentre se fa el sopar hay que pintar això. Anem a fer-ho, però ja, Va, pintar anarquí. Vinga. Jo ficaria a calfar 4 coses. El quadre? Un segon. Mentre vosaltres pinteu un poquet, jo encara que siga de ficar bufes. No, eso varía, ¿verdad? Quant de temps durarà? Templaos, el wok està al foc. Qui tinga que fer el sopar, que comence. Està a foc i no té oli. Ese apuntarà algo, tío. Torna a repetir-ho, el wok està al foc. Hòstia, bona frase, tío. Oh, 3 minuts. Això és art. El wok està al foc. Això és molt gran, xiquets. Este trazo disimula la ausencia de gusanos en mi estómago. Atrapa, xiquets. Penya. Esta peña artista pintada. I això què significa? No me toques els ous. Mira, no t'has repeticat. Me toques els ous? Acabada, no me toques els ous. És important dir-ho. Acaba, tio. No me toques el wok, que està a foc. El wok continua sent a foc i no té oli. Coma. ¿Pero está a foc en marcha? Sí. Hostia, y se lo repito antes, ¿no? No, hombre, ho he dit, no me fue ni puto caso. Te penses que es tontería de arte. Arte. ¿Qué es el arte? El arte es morirte de frío. Gazte bat, droga ziltxenda, atrakoak, terrorista bat. Denak. Batetan taure. Zu. Atrapatu arte.
Hòstia, hòstia. Uau. Un cumshot sobre un quadro. Hòstia, hòstia. Puc, directe? Ahí. Puc? Pots. No, ahí, en el roig o no? No, arte mientras continuamos. ¿Qué ha sigut esta cerda? Rubén. Cerdo. No. Sí. Eso, collons. A ver si me vas a dir a mí lo que no puc fer. Claro. Hòstia, este color me está molando molt. Está siendo muy molón, tío. El título de este cuadro es diu El Wok està al foc. 3 tontos muy tontos. The Wok is on fire. The Wok is on fire. Cooking, when fucking cook. ¿Cómo era ese de...? No, porque no somos tontas. No, el de Fort Fairlane. El Fort Fairlane, el que feia de policia, que era cantant també. Batty time. Batty time. Batty time, USA. Tiempo del culo. Tira la pintura perquè m'ho ahí, va. No. Deixa alguna tacarra de xinilla. Almenys no l'està deixant-la, per favor. Damunt de la cera, Rubén. Ahí vais, al carrer? Damunt la cera? Damunt la cera, Ah, la cera, sí. per exemple. Vaig a marejar els espàrrecs. Move d'espàrrec. Muy Move d'espàrrec. ¿Lo quite? Wow. Ah, no, Eso es una gallina, tío. Eso es una cinta... que no se veu. Sí, que se ve eso para pintar. Es una cuerda líquida, tío. Colega, ¿qué es esa cuerda líquida, tío? He vuelto. Los negros pintamos con la cuerda líquida. Jo vaig a fer-me beguda, tio. No me toquéis. Never mind the bollocks. No me toqueu els ous, tio. Que necesites con Marvin, tío. No t'us perdoneu que vaig a fer esta al·lusió amorosa, però... ¿Se pot tirar un gargall al quadro? Hombre, yo recomendaría no hacerlo, tío. No tan bien. Al·lusió amorosa, ja m'he disculpat per això. Ara, arte. Tantos años de estudio, voy a coger pincelito. Antes. Mira, Arte. Ya le tengo. Nosotros que de Murcia. Qui mos inspira? Volant. Este puto Javi para organitzar l'autobús de la volada. Has de penjar que són 8 minuts i mig de tonteria.